vaig fer els truco, li he dit que el trucaria. Vale. Això és un camí de ronda. Vull dir que no va... Vale, tira. I bueno, jo entenc que al propietari doncs, no li interessa de que... Que vingui la policia i que ho digui. Anem a esperar la policia. No, això no podem esperar. Nosaltres explica l'esborç de la situació. Per què no esperem un moment, sisplau? No, d'aquí sí que ja no es pot passar. Hem de filmar? Hem de filmar? Sí, pots parlar amb nosaltres dos. Estan fent el camí de ronda i ens han parat.